el que poda palmeres. Aviam, ara anem a passar el pas de la Rabosa. Ahí, home. Tira per ahí, no? Sí, cap amunt. Però em veig els seus senyals. Sí, també. Cap a Mordor! Vinga. Mira, Gran Jackson. Cap a Mordor! Anem a per Sauron! Vinga. Collons. Au! Mordor! M'hi han posat graons, sí. Sí, sí. Mordor! Finalment! El pas de la Rabosa. Wow! Mira, Jack! Mira! Puja dalt! Que guapo! És una esquerda ahí a la muntanya. Hòstia! Vinga! Guapo, eh? Sí, veritat? A veure la càmera. Aviam, espera. No té. Tranquil. Espera. Dóna la mà. Ah, ja està, ja ho tinc. Uau! Amb una sola mà. Sauron! Hòstia. Anem cap allà! Cap a Sauron! I voldria... Espera't, que jo vull per mi. El què? Vull per mi fotos. O Sí, però estic gravant un vídeo. Però mira, i aquí el penya-segat. Oh, quina caiguda més guapa. Què? Ara quan passes així fliparàs. Mira! Mira que penya, compare! Sí, he de fer fotos. Perquè pugui allà. Uau!